A la falda de Rocacorba hi neix la Riera de Canet, en un entorn idíl·lic que a partir d'ara es pot descobrir també a través de l'aigua. Seguint el curs del riu, l'aventurer caminarà, però també haurà de nedar als trams on l'aigua cobreix i trobarà petites gorgues que li permetran, si vol, deixar anar una mica d'adrenalina. És la nova aposta que ha engegat el Consell Comarcal del Gironès per donar a conèixer l'entorn de la Vall de Llémena. Casar l'empresa de turisme actiu amb l'Ajuntament, que té aquest recurs, i ara estem mirant a veure si fem unes visites amb tren per la zona de la Vall del Llémena, també. La història de la Riera queda reflectida en les restes dels molins que trobem al llarg de la ruta, mostra de l'activitat agrícola que es generava al voltant de l'aigua. Però també es poden descobrir les plantes. Un guia explica quina és la vegetació autòctona i revela per què poden servir les branques de l'avellaner. Iglús para poder hacer diferentes estructuras en que la madera tiene que ser bastante toba. I el més important és preservar-ho. Nosotros miramos de que no masificarlo, solo se hace una vez al día y estamos valorando de solo hacerlos unos días a la semana. Després d'un quilòmetre pel bosc s'arriba al destí, on es pot apreciar una gran sínia reconstruïda fa uns 20 anys i que històricament era la que portava l'aigua al poble. La ruta, que està pensada per totes les edats, però a partir de 8 anys, finalitza aquí, a les Gorgues de la Font de la Torre, on s'hi pot veure el salt més espectacular, de 8 metres. Esther Bertran, TV3, Canet d'Adri.